La mare era a la ciutat de Surigao, estava fent turisme amb un grup d'amics i va tenir un accident greu de moto. Va passar hores estès a terra i finalment el van haver d'hospitalitzar per la gravetat de la ferida que es va fer a la cama. Segons els metges, la seva vida corre perill si no se'l trasllada de manera urgent a Espanya, allà on el puguin atendre en condicions, perquè es troba en una situació mèdica precària. Aquest veí de Lloret es diu Pere Baltrons, té 71 anys, com dèiem, viatjava amb uns amics quan va passar l'accident i ara podem parlar amb la seva filla Jèssica, que està ara mateix ja a Manila. Jèssica, bon dia, no sé si ens escoltes. Sí, hola, bon dia, us escolto. Jèssica, bon dia. Abans de res, com estàs tu i sobretot com està el teu pare? Doncs, a veure, el meu pare ara a Manila està molt millor, estem en un hospital amb unes condicions dignes. Ha sigut un camí molt difícil per arribar fins aquí, però necessitem l'ajuda per tornar a casa quan abans. Clar, perquè tu, Jèssica, vas viatjar, si no ho tinc mal entès, dilluns cap a les Filipines per gestionar tota aquesta situació, no? Entenc que està sent complicat. Volia saber què t'hi has trobat. Sí, doncs l'accident va ser el divendres i jo vaig començar el meu vol el dissabte, però per vols de cancel·lació i motius diferents vaig arribar a l'hospital on es trobava el meu pare el dimarts, quan ja l'havien operat. A l'hospital on estava, a Surigao, les condicions eren... Ja podeu veure les imatges de les condicions, no hi havia cap higiene, ens trobàvem rates, insectes, mosquits, no hi havia aire condicionat. Quan vaig arribar vaig haver d'anar a comprar ventiladors perquè és que fa molta calor aquí i ja podeu veure les condicions. No tenen els recursos per fer aquesta operació i el metge tenia 2 minuts per nosaltres en 24 hores que vam estar. Tan bon punt vaig arribar, vaig veure la situació, vaig començar a moure pel meu cantó el trasllat a Manila urgentment. Tot i que el nostre objectiu final és tornar a casa, el primer que havíem de fer era sortir d'aquell hospital. Com ningú estava donant-nos els recolls que necessitaven i trigàvem moltíssim a rebre les respostes, ho vam gestionar pel nostre compte i tinc la sort, tenim nosaltres la sort de poder tenir els recursos de poder finançar això, però en una altra situació no sé en quin estat estaria ara mateix el meu pare. Quan dius finançar aquest primer tram, entenc que parles d'aquest trasllat de l'hospital molt precari de Surigao fins a l'hospital de Manila. Això és una despesa de la que t'has fet càrrec tu personalment, entenc. Sí, ens vam fer càrrec nosaltres. És una avioneta privada que va ser amb assistència d'un metge monitoritzant el meu pare i fins a arribar a l'hospital de Manila. No hi havia manera que això ens ajudés, no sé, l'ambaixada, el govern, l'assegurança... Clar, Jèssica, tots ens estem fent aquesta pregunta. En general, quan viatgem, tenim contractada una assegurança de viatge. No sé quina mena de cobertura tenia el teu pare i què us està dient l'asseguradora davant d'aquesta situació en què el teu pare necessita, diuen els metges, que el traslladin a Catalunya per poder rebre l'atenció mèdica que necessita. Sí, nosaltres, la nostra prioritat és aquesta, és tornar a casa quan abans. Això no és una solució d'un dia. Aquest procés per recuperar la cama del meu pare, si és que la recupera, serà un procés llarg. Fins ara el que em preocupava era la vida del meu pare, perquè la infecció que té a la cama li podia passar al cos a una persona de 71 anys i no sé si podria tornar a explicar. Ara que està en un hospital digne, em preocupa la cama, però aquest procés el volem fer i el necessitem fer a casa. Perquè això passi necessitem un informe metge. Ara l'ajuda que necessitem és aconseguir aquest informe metge. Fa més de 24 hores que hem arribat en aquest hospital i encara no tenim aquest informe metge que ha estat reclamant cada 5 minuts. L'assegurança no pot moure res sense aquest informe del mèdic, del metge. Clar, i aleshores entenc que l'altre recurs és l'ambaixada, potser per mirar de desencallar aquesta situació, per tenir aquest informe mèdic que acceleri al seu torn que l'assegurança es pugui fer càrrec d'aquest trasllat. I això mateix és el que jo penso i opino, i l'ambaixada està sent un acompanyant cordial en el que avui ha fet una visita però no està aconseguint o no està fent cap altre moviment. Clar, perquè entenc que vosaltres de cap manera ja heu fet aquest primer trasllat pagant pel vostre compte aquesta avioneta que em deies des de Surigao fins a Manila, però clar, el trasllat fins a Catalunya, entenc que aquest avió medicalitzat que necessitaria el teu pare no el podeu assumir de cap manera, i l'assegurança se'n faria càrrec, en qualsevol cas, entenem que sí? Doncs encara no tinc la confirmació al 100%. Ells insisteixen en l'informe mèdic. Aquí tots els passos són uns passos burocràtics. El que em demanen ara és l'informe mèdic i això és el que estic intentant aconseguir. Aquí el que intento fer és enfocar-me
pas per pas. El primer pas era arribar aquí, el segon pas era intervenir el meu pare per reduir la infecció i el tercer pas ara és l'informe mèdic per poder tornar a casa. Molt bé. I des d'aquí, des de Lloret de Mar, tinc entès que veïns, amics, estan intentant ajudar com poden a resoldre aquesta situació. Quin suport esteu rebent des de Catalunya? Doncs sí, realment el suport que estem rebent des de Catalunya i des de Lloret en concret està sent fantàstic. Realment, sense el suport dels meus amics i els meus familiars, això no podria ser possible. Ells m'ho estan gestionant totalment des d'allà, perquè imagina't, jo aquí la meva prioritat és el meu pare i jo he d'estar amb ell tota l'estona. Ara estic a Manila, però fins ara he passat els dies a Surigao. Allà la connexió era inestable. El seguro i l'ambaixada m'exigien tota l'estona que estigués comunicada al telèfon. Com puc estar comunicada jo al telèfon amb jo quan està sense senyal i el meu pare està inestable? Llavors, el suport que he rebut ha sigut magnífic i des de Lloret de Mar us agraeixo a tots els habitants d'allà, l'alcalde també ha estat darrere del cas i realment jo crec que no estaria on estic ara mateix sense aquest suport. Molt bé, doncs esperem. Entenc que les condicions del teu pare són millors de les que veiem a la fotografia en aquest moment, però vaja, en qualsevol cas, una infecció a la cama és molt seriosa. Doncs seguirem de prop aquest cas i esperem que el teu pare pugui tornar a casa i es pugui recuperar totalment ben aviat. Una abraçada ben grossa, Jèssica. Moltes gràcies per la vostra ajuda. Moltes gràcies.